I si el dimarts els parlàvem d'un comerç de la ciutat de Vic que estava d'aniversari, que havia arribat als 130 anys, avui es torna a fixar-nos en un establiment de la capital del Bages, de Manresa. La llibreria Persir arriba als 50 anys i allà mateix hi tenim a la Laia Estrarols. Laia, molt bona tarda. Uns grans amics del torn de tarda, suposo que també deuen amagar moltes històries, no?, aquí a la llibreria amb aquests 50 anys. Bona tarda, Guillem. Doncs sí, 50 anys no es fan cada dia i, com bé deies, el torn de tarda ja ha fet parada en alguna ocasió, de fet per Sant Jordi. Vam venir a conèixer recomanacions literàries i en una data important, aquests 50 anys, també volíem ser-hi. Dolors Antoni, bona tarda. Bona tarda. Què suposa, Dolors, celebrar aquestes 5 dècades de història de la botiga? Home, per mi una gran satisfacció perquè és la continuació que va començar el meu pare i ara pues, ja fa molts anys que nosaltres estem aquí a la llibreria i ja hem pogut nosaltres almenys arribar als 50 anys. El pare ja no hi és, però la mare sí. Per tant, suposo que satisfacció familiar d'arribar a aquest aniversari. Oh, i tant, molta, molta, perquè no és, és difícil. Clar, que puguis la mateixa família arribar-hi. De vegades pot ser que la llibreria s'hagués venut i dius, per cert, sí, arriba, però no és la mateixa família, en aquest cas sí. Dolors, 50 anys que també donen per molts canvis, suposo, en el sector i en el dia a dia. Sí, bé, ara aquí el canvi més gran han sigut doncs, les xarxes socials. A partir de la pandèmia, el 2020, va ser quan vaig començar a posar-me en l'Instagram i diàriament estem fent les recomanacions i això ha sigut potser el canvi més gros que hem tingut a la llibreria perquè presentacions i activitats n'hem fet sempre. Que passa que ara potser tenen més relleu o més es veuen més perquè totes les presentacions les fem sempre amb Instagram Live i es poden veure en directe o bé després es poden veure a la casa en qualsevol moment. Per tant, adaptant-vos als nous temps i noteu que la gent ja ve amb les recomanacions apreses de casa després d'haver vist les vostres publicacions? Sí, moltes vegades sí, veus que ja venen directament, algú t'ho diu i et fa molta il·lusió quan et diu, ai, et vaig veure aquesta recomanació, vinc a buscar llibre. M'encanta, perquè penses que la feina que fas, doncs, hi ha algú que t'escolta. I d'altres vegades no et diuen res, però ja veus que han agafat llibres que tu acabes de recomanar aquella setmana i, bueno, també et fa il·lusió. Antoni, 50 anys de botiga oberta, donen també per alguna anècdota, suposo. Sí, sí, el que passa que són molts anys i a vegades no te'n recordes de totes, no? Però sí, alguna hi ha, no sé, per exemple, ara, improvisant una mica, recordem que a vegades hi havia algun client, que no sé qui era, doncs que jo amb tot el llibre el que feia és anar-lo rellegint o llegint i llavors l'amagava discretament, hi posava el punt i llavors ja venia i el anava, diguéssim, llegint a poc a poc, com si fos una biblioteca. Bé, una anècdota sense massa importància, però és curiosa, no? És el que té, no?, estar el dia a dia amb el públic, que la gent té petites històries en Persir. En Persir i en qualsevol establiment, és a dir, nosaltres estem, diguem, a la trinxera, per dir-ho així, no?, en primera línia davant en el nostre cas, dels clients lectors, no? I això fa, doncs, que, evidentment, doncs, t'enriqueixis molt amb diferents maneres de veure la gent com són i tal, però, vaja, en general, podríem dir que la conclusió és que tenim bons clients. 50 anys s'han de celebrar i com ho fareu? Parlem del dia 22. Què passarà a Manresa per celebrar els 50 anys de Persir? Bé, el que volíem és fer algun acte obert una mica a la ciutat en general i, evidentment, havia d'anar lligat a la cultura i al món del llibre. No? Doncs el dia 22, dijous que ve, a 7 de la tarda, a la sala de la Plana de l'Hom d'aquí a Manresa, doncs farem una lectura dramatitzada de La defensa de Sòcrates, un clàssic a cura doncs, de l'actor Pere Arquilloé i amb acompanyament musical del Rafael Plana. Ho fem amb la col·laboració també d'una entitat que enguany fa 100 anys, o de 50, ells en fa 100, que és la Casa dels Clàssics, que van potenciar, bueno, que van crear la Fundació Bernat Metge amb una col·lecció de clàssics en català doncs, que és pràcticament del millor que hi ha. I, per tant, doncs, el que farem és això, és fer una, en fi, un espectacle literari musical que és una manera també d'escoltar i de llegir, doncs, podríem dir també clàssica, no? Perquè abans quan la gent doncs, no sabien llegir ni escriure, doncs sí que anaven a les places o anaven als teatres i doncs, també consumien cultura. Una molt bona manera de celebrar aquests 50 anys per molts anys i que vagi molt bé aquesta celebració. I Guillem, celebrem també des del torn de tarda doncs, que els establiments arribin a aquestes xifres de celebrar aquestes 5 dècades d'història. I tant que sí, Laia, que ho facin llibreries i que la gent hi vagi i pugui mirar i pugui comprar llibres i cultura, sobretot. Que vagi molt bé.
Amb aquesta connexió des de Manresa acabem el torn de tarda d'aquest dijous. Els esperem demà divendres, l'últim torn de tarda ja de la setmana, on parlem, per exemple, entre d'altres, del primer dia del Cabró Rock. Parlem també del Festival de Teatre La Closca, al Berguedà. Ens calçarem les botes per veure un entrenament de futbol. Tot això, per això, serà demà a partir de les 7 de la tarda. Que vagi molt bé.